La defensa dels drets sexuals i reproductius, i per tant del dret a decidir com ho és el dret de l'avortament, s'ha de considerar un dret fonamental que s'ha de garantir des de la universalitat i la inalienabilitat sense exclusions ni desigualtats. Per això demanem eliminar el període de reflexió de 3 dies i qualsevol altra mesura dissuasòria i obligatòria que posi en qüestió la decisió de les dones. S'han d'eliminar els terminis legals basats en les setmanes de gestació i que redueixen la capacitat de decidir de les dones. S'ha d'eliminar les barreres d'edat que situen les més joves amb la capacitat de decidir supeditada a la voluntat adulta. Cal reformular els circuits territorials i treballar per garantir l'accés de les dones de forma equitativa a tot el territori. I hem d'acabar amb el finançament públic en institucions religioses que gestionen serveis de salut, que no garanteixen el dret a l'avortament i tenen l'objecció de consciència en els seus estatuts fundacionals.